Amb motiu de la celebració del Dia Europeu de Conscienciació de l'Aturada Cardíaca, que enguany se celebra el 16 d'octubre, la Regidoria de Salut de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha organitzat uns tallers per ensenyar a la ciutadania què fer davant d'una aturada cardiorrespiratòria. En aquests tallers gratuïts, previstos per als dies 15 i 16 d'octubre a la Casa de la Cultura Blanca d'Anjou de l'Hospitalet, en concret a la Sala Ferrer Malet, els assistents podran aprendre a fer maniobres de reanimació cardiopulmonar que poden salvar la vida de la persona que pateix una aturada cardiorrespiratòria. A més d'aquests tallers oberts a tota la població, la Regidoria de Salut ha organitzat amb la col·laboració de la d'Ensenyament i de diversos cossos de seguretat, com la Policia Local, l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil del municipi, Bombers de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, l'Àrea Bàsica de Salut de Vandellòs, l'Hospitalet de l'Infant, Serveis d'Emergències Mèdiques i SOS-MESDEA, una jornada de formació de reanimació cardiopulmonar a l'Escola Mestral prevista per al dia 18 d'octubre. En aquesta jornada, a tots els alumnes de les escoles del municipi se'ls ensenyarà com actuar davant d'una emergència cardiorrespiratòria amb explicacions adaptades a les diferents edats. Les persones interessades a apuntar-se als tallers adreçats a la ciutadania s'hi han d'inscriure a l'Espai Jove de l'Hospitalet de l'Infant de dilluns a dijous de les 4 a les 8 de la tarda. La regidora de Salut, Célia Ruiz, ha avançat que, a més, l'Ajuntament té previst per aquest trimestre i el següent organitzar unes sessions de formació més específiques per a tots els alumnes de les escoles distribuïts per classes sobre com actuar en cas d'aturada cardiorrespiratòria. L'objectiu del consistori és que la població sàpiga quins són els passos que s'han de seguir en cas de detectar una persona amb una aturada d'aquest tipus. Amb aquesta finalitat, entre els mesos de febrer i maig van formar també els 250 empleats municipals en aquesta matèria, tal com es pot veure en aquestes imatges. I és que el municipi hi ha actualment instal·lats 12 desfibriladors automàtics distribuïts en diferents equipaments i espais de la via pública. Tots els desfibriladors estan ubicats en llocs ben visibles i accessibles a tothom, en emplaçaments considerats clau per ser molt concorreguts o perquè s'hi realitzen activitats considerades de risc. Són semiautomàtics i molt senzills d'utilitzar.